I aquí el líder de la segona B és el Sant Andreu. Això sí, després de la jornada d'avui, els barcelonins han confirmat que no estan en un bon moment. El Sant Andreu s'ha complicat el liderat a la segona divisió B després d'empalmar avui contra l'Sporting Maonès el 5è partit sense guanyar. Fullan ha avançat els menorquins en el minut 68 i Maior ha pogut salvar un punt en el 74, però l'Ontinyent ja és a només 3 punts i el Barça Atlètic a 5. Val a dir que a Lanzarote li han anul·lat aquest gol per un fora de joc molt polèmic. Els de Luis Enrique van superar el Pirajoiós al mini-estadi amb un Víctor Vázquez estel·lar, autor del primer gol en el minut 52. En el 79, Rueda va certificar la victòria barcelonista, la primera dels últims 3 partits. El Sabadell, mentrestant, s'allunya de la Copa del Rei després d'empatar a casa contra l'Alcoià. Un empat molt amarg perquè després del gol de Joel Albret en el minut 72, aquestes mans d'Eneco han suposat un penal que Víctor Curto s'ha encarregat de transformar en el minut 78. La Gramenet va empatar a Deni, un partit que va acabar en escàndol. La Grama es va avançar en 2 ocasions. Nando va fer el 0-1 en el minut 11, però el davanter català Jordi Vinuesa va igualar el marcador en el minut 38. A la segona meitat, un penal transformat per Aaron va servir per tornar a avançar els de Pere Belmonte, però el Denia va tornar a empatar a través del defensa Antonio Aceitón en el minut 79. Els locals, però, van acabar el partit amb 9 i els àrbitres van rebre una pluja d'objectes en entrar als vestidors. Ja dins, segons l'acte, un exaltat va trencar els vidres del vestidor arbitral i va ferir un dels assistents, i tot i així, el Denia no va voler pagar l'àrbitre. Tot plegat pot provocar una sanció majúscula per al club de la Marina. El Lleida també va aconseguir un bon marcador al camp de l'Oriola, on va assolir un empat a 0 que l'apropa a la salvació. En canvi, el Badalona es podia haver complicat la vida en caure per 0-2 a casa davant de l'Ontinyent. El segon classificat, Fran Moreno i Rubio, tots dos a la segona meitat, van aconseguir els gols dels visitants. La sort dels escapolats és que continuen a 4 punts del 7è, l'Espanyol B, que ha rebut una golejada al camp d'un Gavà que encara creu en una permanència que ara té a 8 punts. Òscar Céspedes en el minut 8 i el veterà Quino en el 58 han fet els 2 primers gols. L'Espanyol ha perdut Jordi Amat, expulsat en el minut 63 per doble amonestació, però tot i així ha aconseguit escurçar distàncies a través de Gabri, fins que en els últims 5 minuts un Yusuf Sanu desbocat ha aconseguit 2 gols en 3 minuts que han situat el definitiu 4-1 en el marcador. Sanu ha marcat 3 gols en els 2 últims partits. En canvi, el Terrassa ja és, matemàticament, equip de tercera divisió. Era qüestió de dies, però va tocar ahir al camp del València Mestalla. Aquest gol de Fran Alcácer va sentenciar l'equip de Miquel Olmo.